Hola a tots, em dic Roger Esteres Carbonell, tinc 21 anys i sóc de Can de Bànol, del Ripollès, i estudio psicologia a la UDG, a Girona, i vaig triar aquesta carrera perquè la resta no em convencien del tot. Estava pensant en fer biologia, estava pensant en fer altres carreres de ciència, fins i tot se'm va passar també pel cap fer un grau mig de cuina, perquè m'agrada molt la cuina, però vaig acabar decidint aquesta perquè em sembla que té un valor extra en comparació amb la resta de carreres, perquè no només et serveix per arribar a treballar, per conèixer sobre el tema, sinó també per arribar a entendre com funcionen les relacions, com funciones tu mateix, què són les emocions. Hi ha mil coses a la carrera que penso que no només et serveixen per treballar, sinó que et canvien la forma en què veus el món totalment. I vaig valorar altres universitats, però aquesta em semblava que tenia un tracte més personal pel que m'havien dit i que tenia algunes coses que la resta d'universitats de Catalunya no tenien. I he pensat, i vaig pensar això, i he vist que sí, que és veritat, que tenen un tracte personal que és molt agradable i he estat molt a gust fins ara. Justament, doncs, aquesta carrera penso que si tens dubtes sí que pot ser una bona opció, perquè això que he dit, que no només aprens sobre coses que et serveixin per treballar, sinó també vivim envoltats de gent que té certes patologies, certs trastorns, formes peculiars de funcionar, que no entenem i que s'han de respectar, i que com més hi entens, més fàcil és respectar-les i conviure-hi. Tu també pots tenir aquests trastorns, fins i tot si no els tens ara. Al final són coses que et poden passar circumstancialment, no? I jo penso que no només per entendre la part dolenta de l'ésser humà, sinó també per arribar a entendre com el benestar i com s'aconsegueix, no? Això d'estar bé. Llavors, penso que és una carrera que et fa veure el món de forma molt diferent. De veritat que gairebé cada setmana, per no dir cada dia, penso coses que si no hagués estudiat la carrera no crec que pensés o pensés d'aquesta forma. Per tant, m'ha canviat molt la forma de pensar. Per tant, aquesta seria la cosa que més m'agrada, que m'ha canviat molt la forma de pensar, i la cosa que menys segurament seria que implica llegir bastant, però és una cosa que conforme vas aprenent més de la matèria, et van creixent interessos, t'habitues a llegir articles, a llegir llibres i tot això, i al final és una cosa que fas fins i tot per tu mateix, ja per interès, motivació intrínseca, no direm. M'agradaria treballar al servei d'emergències mèdiques, segurament, aquests psicòlegs que van a atemptats o accidents o el que sigui, qualsevol emergència. Potser a la investigació, potser a la psicologia de l'esport, o un altre camp que m'interessa bastant és dels nens petits, d'infants. I sobre si recomanaria la carrera, totalment sí. De fet, hi ha parts que crec que són essencials a tota la població, tal com he dit. Conèixer coses molt bàsiques sobre trastorns, el que és l'ansietat, com la podem evitar, com podem regular les nostres emocions, com millorar l'autoestima, com resoldre conflictes. Hi ha mil coses que penso que són essencials en tothom i que no hauria de conèixer només un psicòleg. I penso que això s'hauria de tractar des de les escoles, però això ja és una visió personal. La resposta, si recomanaria la carrera? Sí, totalment que sí.